Cada cop és més habitual que els usuaris emmagatzemin els seus documents, vídeos o fotografies en servidors externs, als que es pot accedir des de diversos dispositius com ara portàtils, tauletes o smartphones, el que es coneix com a cloud computing. A part d'alliberar espai en el nostre disc dur, el núvol pot servir com a còpia de seguretat de les nostres dades i ens permet compartir arxius amb d'altres usuaris. Al mercat hi ha diversos serveis per guardar els nostres arxius, entre ells destaquen Dropbox, Voila o Drive integrat a Google. Aquestes plataformes ofereixen de forma gratuïta un espai al voltant dels 5 GB i ampliacions en pagament.